autèntic adolescent. I aquí us quedeu. Soc una mare molt soferta. El que hem de fer les mares pels fills. Em dic Maria, tinc 25 anys i estic cansada de tot. Em dic Josep i sóc un marit com cal. La Maria no pot tenir cap queixa. Hola, jo sóc la Mònica, sóc l'altra. Bueno, ja m'enteneu, no? El meu amant és una mica friqui. Em dic Maria i tinc 55 anys. Buf, com passa el temps! Qui diu que la meva mare va tenir un fill? Va tenir bessonada, 2 nenes. Sí, 2 nenes precioses. Si s'ha d'ajudar la família a casa al portal, aquí estem al seu servei. El punt de servei oficial està a la seva disposició. Tot per la casa. A mi m'agrada ajudar als més necessitats. Em dic Maria. Vespre. No sé quants estic. Nens, hola. Vinga, aneu tirant que ja arribeu. Va, aire fora. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell ring. Snowing and blowing up flashes of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing at Jingle Bell Square is the frosty air. Aquí tenim la cançó de cada any. Odio aquesta cançó! Tots els anys ma mare me la fa cantar abans dels meus tietes de Bacete, però enguany no ho penso fer, és que no ho faré. Em quedaré quieta menjant neules de polvorons, o millor, faré veure que m'escanyo. Què et passa, Maria? Doncs res, que tinc 14 anys i vaig a suïcidar-me. Filla meva, reineta del meu cor. Una altra vegada. Surt i distreu-te. Maquilla't amb el maquillatge de les famoses. Fa miracles. I d'aquí a Hollywood. Mira, vaig a prendre'm una caixa sencera de Valium 4 efectos con mi leche chocolatada con Nesquik. Però per què aquesta estúpida idea de suïcidi per la casa? Que vuelva a casa por Navidad o què? Mama, la vida no té sentit. A què dius ara? No ens enganyem, las muñecas de famosas nunca llegarán al portal. La vida té coses dolentes, d'acord, filla, però au, va. Sombra aquí, sombra allá. Maquíllate, maquíllate. Un espejo de cristal. Y mírate, y mírate. Va, que la vida que t'espera té moltes coses bones per descobrir. Ah, sí? Digue'm una. Va? Només una? Vinga. La família, per exemple. Em sembla que és molt important. Sí, clar. Per això el papa viu i vist amb la seva secretària, no? Vinga, mare, no em vinguis amb aquestes ara. Que quan el pare va vindre a l'altre dia no era ni per buscar ni els dònuts ni la cartera. Així que mira, te m'enrotllis. No creguis que tornarà como el almendro vuelve a casa por Navidad. És que ni t'ho creguis. Quina vida! És més negra que la xocolata Nestlé. Saps què farem tu i jo? M'han dit. Mireu, la mama em va convèncer per anar a Euro Disney. Ens ho vam passar molt bé, massa bé. Jo sempre tenia edat per entrar al món de les princeses Disney, però semblava com si el senyor Disney hagués sortit de la tomba i s'hagués posat d'acord amb ma mare perquè disfrutés. Llàstima que el capitán Garfio va avançar abans d'hora. La mà i va travessar la jugular de la mama. Pobreta, quin merder va muntar. No havia passat mai, deien. Que gafes que som. Què et sembla, nena? Sempre hi has volgut anar.
Aprofitarem els diners que t'ha passat ton pare. Creu-me, filla, estaré molt bé. Sí, mama, el que tu diguis, el que tu diguis. Perfecte, la mamà em va fer les reserves al Com Viajes. M'han dit que ho fan 2 per 1. A veure si tenim sort. Adéu, filla. Au revoir, mamà. Mireu que tendra la Maria. És de nit, és tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un racó dins del cor, ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant. Ja no hi és, l'he perduda, va marxar lluny del meu abast i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Aquesta és la Maria. Com passa el temps? Mireu-la. Va com si es volgués llançar de dalt del balcó. Però, nena, què fas? Auxili, auxili! Què et passa, Maria? Tinc 25 anys i vaig a suïcidar-me, això passa ves que ha de passar. Vols tancar el balcó i entrar al dormitori? Que m'estic gelant. Quines bestieses que dius, ara? La vida no té sentit, aquest cony de vida. Què és la felicitat? Què és la vida? Què som nosaltres? Som tan poca cosa, carinyo, que no val la pena continuar. El que no té cap sentit és que diguis aquestes coses a la nostra nit de boda. Va, tanca el balcó, va, que fa fred. I després anem un frenador al Sant Ignaci Alpàndria que portarem tots plegats. Estornuts i més estornuts, veu ronca i ineffector, ser bueno en solucionar la papereta. Vinga, xata, tanca el balcó ja. On és aquesta reina meva? Amor meu, hoy te quiero más que ayer, pero menos que mañana. Pero un diamante no es para siempre. Va, fem un Kinder sorpresa. Fem labor, que avui és la nostra nit de núvols. Ja està, Ha sigut curt, però intens, no trobes? com un sugus de sutxar. No mesos després vaig tenir una bessonada. Quines criatures més hermoses. Vaig al bany i torno de seguida, no et moguis. Fem una pausa i reprenem el tema en breus moments. Uau, quina fera. Durant el part, el cor del meu marit no va poder resistir i va esclatar com un petacetas. Zas, en tota la boca. Érem la notícia de l'any. Érem les primeres nenes de l'any. L'hospital estava ple de periodistes, fotos per aquí, fotos per allà, i jo amb aquests pèls. Vaig quedar missina de tants flaixos, sabeu? El cas és que va venir el president de la Generalitat i va ser el padrí de les meves filles. Oh, vam sortir salsa rosa. Que fashion. Érem la notícia de l'any. I va, i el meu home m'abandona, però sí que el dia m'havia posat Rexona. Rexona, el desodorante que no t'abandona. Maria, no et queixis, ets una estrella, l'estrella dels famosos. El meu pobre marit només estava preparat per això i per res més. El meu pobre marit era d'aquells que et deixen, d'aquells homes que te dejan huella. Quin tiparro, el meu home. Maria, Maria! Maria, Maria, què? On creus que has deixat el paper de bate? El calaix, el veus? Sí, sí. Brut, se pone en su lugar. Homes, no troben ni aigua mar.
repetimos? Sí, cariño, hay amores que te dejan huella. Nena, tu has mort. Aquí falta una mica de música, no trobeu? Carinyo, passa! Vinga, continuem. Qui serà ara sempre tan oportuns? ¿Sí? Hola, soy Mónica, feliz Navidad. ¿Mónica? Hola, ¿Qui és aquesta Hola. Mónica, carinyo? hola, No ho sé, hola, yo no la conec, hola. no. Yo no estoy sola. Ho sento, nena, aquí no coneixem a cap Mònica. Perdoni, però... Vaig al bany i ara torno. Espera'm, eh? Mira, em vaig casar amb el Josep. Era i és el meu príncep blau. La seva musculatura, la seva amabilitat, els seus ulls. Oh, está más bueno que el pan. Però sembla ser que no era oro todo lo que reluce. Es veu que s'enrotllava amb la Mònica, una tia molt bleda i molt guapetona amb molta silicona. Per aquí, per aquí, per aquí i per allà. Que falsos que són els homes. Quin mentider. Rebuletonades. A veure si em dóna hores per pensar. Vaig a la farmàcia a veure si tenen alguna cosa per mi. Fins ara. Fins ara, carinyet. Quin element. Segur que té por que li munti un pollastre. Durant el part, després del part, vaig saber que mantenia dues relacions alhora. Ja se sap, dos mejor que una. Per això estava tan xuclat. Un dia, a la tarda, van trucar a la porta. Em pensava que era bon. I era la Guàrdia Civil. Es veu que el marit de la Mònica era molt mascle. I mama mia, te maté perquè era mia. Esclar, a ell i a ella. A les millors sales i cinemes comercials. Viuda i cornuda. Quina ratxa. Que boig el món, que no té cap sentit i em fa pensar, no sé què hi faig aquí. Que boig el món, que no el puc entendre mai. Ja pots lluitar amb constància que un dia et fot un cop amb tanta força que et deixa sol. Al principi del camí diuen que el món s'hi ve a patir. Hola, mama, com estàs? Molt bé, filla. Què et passa, mama? Que no et trobes bé? Em noto una mica estranya. Segur que estàs bé? Mira que avui és un gran dia.
Hoy puede ser un gran día, plantéatelo así. Aprovecha lo que pasa de largo, depende en parte de ti. Tinc 55 anys i vaig a suïcidar-me. Què és? Què ha de passar? Mira, jo en tinc 35. Soc arquitecte i vaig a inaugurar un parc oceanogràfic. Així és que no em fotis la festa en l'aire. M'ha costat molt fer aquest projecte, em sents? Així que no em vinguis amb cunyades de les teves. Ja sé que ets una pessimista nata, però crec que aquesta cantarella ja fa massa que la portes. Així que canvia el xip i talla el rotllo. Llença també a l'aigua, així no veuràs com fan els polítics el mateix que l'Irora con les manxes. No m'importa que s'aprofitin de mi. Jo també m'aprofito d'ells. Mira, m'ha costat molt arribar fins aquí, em sents? Així que arregla't i acompanya'm, que això no passa cada dia. Hauries d'estar orgullosa de que la teva filla fes edificis tan importants. Va, mama, t'espero, On és aquesta rialla, mama? Adéu. La meva filla va entreposar i un catxalot la va convidar a disfrutar de 20.000 legos en viaje submarino. I en vídeo i DVD. Pobra filla meva. Nena, pren aquest active de Danone. Es renova per dins i es nota per fora. Què et sembla? Bo, boníssim. I amb efecte bifidus actiu. Sento que estic renovada. Con 2 donuts on dia a la cartera. Té la cartera. Gràcies, mama. Adéu. Adéu, filla meva. Song I wrote, write one, sing it note for note, don't worry, be happy. Every life we have some trouble, Problemes al portal, problemes, solucions. Senyora, el vàter ja està arreglat. Sí, ja està arreglat. Ara, senyora, utilitza els productes Estrella. Els productes d'Estrella? Sí, perquè amb no limpio, la societat se va acabar. M'està dient marrana? No, senyora, no. La meva companya t'està dient que si utilitzes els productes recomanats estalviaràs problemes. Ah. I ara, que vol que li arreglem alguna coseta més? Pensi-s'ho, que després tardem molt a venir. No, diria que no. Ja ara, si ja estan... No ens donaria una mica d'aigua, que estem tan acalorats de forjar la badia. Sí, un moment, sisplau. Ara és la nostra hora. Gràcies, senyora. Bona l'aigua. L'aigua de Beri, la millor del Pirineu. Sí, boníssima l'aigua. I ara, si ja esteu... No ho sent, senyora? Què he de sentir? El so dels ocells, senyora. Au, va, no m'enredis i acabem d'una vegada. Quan us dec? Ara li conto. El desplaçament, les hores de feina, el plus per l'amabilitat en el servei, són 200 euros. 200 euros? En fi, em sembla molt car, però en fi... És un preu especial per haver contractat la nostra oficina. I ara, si ja estan... A disposar, senyora. A disposar. Adéu. 200 euros! Quina barbaritat! Amb mare vaig contractar el servei d'assegurances de Bànquia. Esclar, la caixa d'uns quants. Diners fan bé, diners fan mal. Diners fan l'home infernal i el sant celestial, depèn qui els usi.
Diners fan bregues i remors, i vituperis honors, i fan cantar els predicadors. Beatiforum. Ser o no ser? Quin dilema. Quin dilema més gran. Hola, mama, com estàs? No molt bé, filla. Tinc la solució. Quina? Ara és el moment de fer el crèdit de la teva vida. Imagina't, podràs anar a fer l'Indiana Jones, podràs tenir les teves vacaciones en el mar, podràs tenir una casa en Marina d'Or, ciutat de vacaciones, digue'm, i anar-te'n ben lluny amb els viatges del Corte Inglés. Què et sembla, mama? Una assegurança? I per què vull jo una assegurança si vaig a suïcidar-me? Sí, tu ens contractes un crèdit i una assegurança de vida i si et mors jo em forro. Vaja, ho heredaré tot. Sí, un munt de deutes és el que heredaràs. Au, va, no t'enredis i no m'enredis, nena. Puc intentar fer un crèdit i una assegurança de vida a mi mare. I si et mors... Vaja, nena, quin interès. Jo faig els números i tu deixa't portar. Recuerda que con un poco de pasta no basta. D'acord? Fes-me cap. Quina tia, un poco de pasta basta, no? No vaig acceptar, esclar. La meva filla, al final, es va enrotllar amb un narcotraficant a Marbella i va passar a traginar bosses negres amb bitllets blaus, liles i tutti frutti. Llavors va tocar la porta i aquí s'acaba el bròquil i la coliflor. Demà et portaré els papers perquè el compris. Adéu, mama. Adéu, filla meva. Maza, mi café, el café de los cafeteros. Ser o no ser? Aquesta és la qüestió. Sento com si estigués per damunt de tot, com si el temps no existís. Que estrany, però si veig a tota la meva família. Ei, Maria, que l'Àngel sóc jo en aquest portal, i no tu. Que no veus que no portes ales? Vigila, vigila. Doncs surt ara. Encara que no siguis de plàstic, si ets un cadona... Yes! Que no se'n mogui ningú. No s'enrotlleu i doneu-me la pasta. Para pastas, gallo. Para pan Bimbo? La pasta. Ràpid, que no tinc tot el temps. Para relojes pon un Rolex en tu vida, cambiará de color. Para cambiar de color, Big Naranja escribe fino, Big Cristal escribe normal. Dos escrituras para elegir. Big. Jo tot conec, de Marbella, potser. Crec que sí, vam fer una bona bossa. Però pals marços, que ja és tip. Jo voldria dir... Però res, pam, pum, pam. Se pone en su lugar. Això fa tanta feina, meravella que m'afecti el casc. Atall, cap brisc.